Bona nit de nou, amics conversadors i conservadors. Estem de nou així al Teatre Pallà de Borriana en el segon programa de la segona temporada en els segons convidats. I avui tenim al nostre sofà vermell a un dels millors grups de la província de Castelló i la Comunitat Valenciana com a mínim. Tenim a Anna Dobón i Sebi Guilles, però musicalment se fan dir Anacrusa. Així que sense més dilació, per favor, donem la benvinguda. Bona nit, Anna i Sebi, què tal? Bona nit. Encantado. Com estàs? Molt bé, molt bé. Esteu còmodes? Sí, molt. Sí? Ja podeu. Meravellós. Sí. Bueno, hem de dir que vosaltres esteu així en representació de tot el grup, d'Anacrusa, però Anacrusa també el formen Carlos Pauls, al baix i coros, Lenny Orfaez, a la bateria i samplers, així que des d'ací una abraçada per a ells també, Sí. on estiguen on estiguen. Bueno, i també el formen dos satèl·lits que tenim, que col·laboren amb nosaltres eventualment. Un és Blanca Miralles, que és la cel·lista, que toca en els acústics, i l'altre és Raúl Medina, que toca un instrument molt especial, que és el hang, i avui està així amb nosaltres. El Raúl hang. Medina en Instagram. Ah, Raúl Medina en Instagram. Això, a les noies que el busquen, no? Raúl Medina en Sí, Instagram, sí. accepta privats, accepta tot, no? Sí, sí. Bueno, això ja ho dirà ell. I cafès Ho ve també, acceptar, cafès i galetes també. Però toca molt bé. Bueno, vosaltres vau néixer com a grup el 2018 Ja? Sí? i ho vau petar absolutament amb el vostre tema El murmullo del hielo. Sí, bueno, sí. Bueno, sí. Com vau viure aquella acollida del públic en el primer tema que va tener tant d'èxit? Bueno, pues yo creo que tuvo una buena acogida porque era una fusión un poco extraña. Teníamos un gusto musical diferente, bueno, un gusto musical no, sino que yo formaba parte de una banda muy diferente a esa canción que hicimos. Y bueno, ella no tan diferente, pero Veníamos de dos mundos sí, distintos. y bueno, pues sí que tuvo buena aceptación. Y la sinergia musical os unió, ¿no? Sí, En este proyecto. Sí. En el 2020 vau treure el disc amb nom Duelo. Duelo. Sent l'any que era, el nom no té res a veure No amb té el que res a estàvem veure vivint. amb la pandèmia, no, No, va ser no? casualitat. No. El títol ve de tot el que estàvem vivint quan vam fer el disc. I els temes parlen d'una època emocionalment molt forta i de... Ui, això. Però sí que casualitat, no? Que el duelo Sí, sí. se passe És que durant el era entierro. 2020 Sí, i va en ser... Instagram. Crec que el vam treure en Te hemos abril. traído uno. Oh, moltes gràcies. Que guai, pues al cotxe segur. Jo encara porto CDs al cotxe, Yo también. como Carlos Lozano, del cotxe. Teniu projecte de treure algun disc pròximament o què? Esteu treballant en ello? Sí, sí. Tenim data o no? Es difícil Es poner una difícil fecha, eso, ¿no? porque nos hemos complicado un poco más la vida y nos está costando un poco sacarlo. Depende de la próxima pandemia. Pero Hostia, Estamos espero ahí como pero que tarde reteniendo. ya, que tarde. No. Digo la pandemia, no el disco. Sí, que tarde. No tardarem O a final molt, de año. a final d'any o algo així, no. Ah, molt bé. La promoció, existim avui dia a internet, tireu molt de xarxes socials, no? Directes... Sí, sobretot al principi per a fer-te conèixer com a banda, si és del no-res, si no te coneix ningú, sí que vam tirar molt de promo. De fet, si avui dia no tires de promo i no te veu ningú, no, és com si no existires. Clar. Sí. És el que em passa a mi a Twitch, que me segueixen ma mare i... Clar. Hay Y que, el hay meu que meter nebot. un poco de pasta de vez en cuando. Exacte, exacte. Sí, perquè si no... Bueno, pues jo em moro de ganes de sentir el primer tema que ens heu preparat per avui, per aquesta nit, l'escenari per allà. Vale, Quin tema ens tocareu ara? venga. Bueno, pues vamos a empezar con Soberbia, que es de Duelo, que es el tema que cierra Duelo. Y bueno, la letra lo deja bien claro. Molt bé, pues moltes gràcies, xics. Mentre es preparen l'escenari, amics de Converses Live from Borriana, així al escenari per allà, Anacrusa i Soberbia.
cuesta darle forma. Arrastras a aquellos que no tienen bando del que presumir. Impartes e impones ingenuas doctrinas que crean discordia. Hinchas el pecho de orgullo, signo de tu soberbia. Somos la inercia del golpe certero de la materia, impacto de luz, gravedad y un vaivén que nos trajo hasta aquí. Somos casual equilibrio perfecto de una bacteria y me temo que tú no irás a más. Triste es ver cómo el diálogo se pierde entre los hombres. Ahora la cuna la mecen de lejos con cables en red. Gritas, acusas y culpas a todos aquellos de algo que solo tú sabes hacer. Somos la inercia del golpe certero de la materia, impacto de luz, gravedad y un vaivén que nos trajo hasta aquí. Somos casual equilibrio perfecto de una bacteria y me temo que tú no irás a más. Molt canyer el tema de soberbia, eh? De què ens parla el tema? Pues de la soberbia. Sí, bueno, sí, de la soberbia humana i de... Bueno, és que la lletra ja ho diu tot, la soberbia humana i com això te transforma en algú pues, inhumà, saps? Vosaltres, en què us inspireu a l'hora de composar les cançons? Tireu de vivències pròpies, autobiografia o de lo que... Sí, nosotros somos muy de lo que estamos sufriendo en el momento y de hecho creo que se nota en la música que hacemos porque no es un estilo concreto, es un estilo que según lo que surge pues sí, però lo plasmamos. Tot el món, no? Igual n'hi ha bandes que no, però tot el món s'inspira del que viu, ¿no? De lo que demuestra, de lo que viu, ¿no? Sí, ¿no? Sí. Bueno, hay una base de rock que está siempre ahí. Sí, sou rockers de bressol, això està clar. Vosaltres que sou tan rockers, a l'hora d'escoltar música, els vostres gustos personals, van en la mateixa línia de lo que vosaltres feu o no? Què esteu escoltant darrerament que vos cridi l'atenció? Pues jo no sé què dir, si... Jo soc una persona molt eclèctica i escolto molts tipus de música i des de luego que traca poqueta, saps? No soc més de... Pues jo vaig començar escoltant molt de rock nacional, saps? Extremoduro, rock català, Sopa de Cabra, Sau, m'encantaven, saps? I després ha anat evolucionant i vaig escoltar molt de reggae, molt de soul, jo què sé, de tot, electrònica, Portishead i avui dia continuo escoltant algunes coses i altres he conegut altres músiques per altra gent en la que he tocat i jo què sé, el abanico és tan grande que no sé què dir-te. I influeix en la nostra música? Segur, no? Claro, al final tot el que sentim, ¿no? Sí. D'alguna manera ens condiciona. Sí. ¿Y tú, Sebi? Pues yo soy bastante conservador, la verdad, en el tema de la música. O sea, indago en cosas nuevas, grupos nuevos que me llamen la atención, pero pocos pasan el filtro. O sea, soy un poco de los que me gustaban. Pues sibarita. Sí, musical, bueno, ¿no? sibarita, no sé. Sigo ahí con los que empecé y alguna cosa nueva. Pero bien. Tenim alguna data propera de concert d'Anna Cruza? Així el mes de març, abril... Confirmat, encara no, però... En el verano... Bueno, però en tres... juliol pot ser que toquem propet i pot ser que anem a Andalusia. És que tot està en l'aire. Clar, és que avui en dia no se pot
I pot ser que anem a València, però està tot ahí per confirmar. Bueno, pues mentre esperem a poder veure-los en directe, amb tota la banda al complet, ahí sí. Què tal si fem el segon tema, així a l'escenari de converses? Sí. Què ens tocareu ara? Ara tocarem un tema que és nou, completament. De fet, avui el provem per primera vegada. Ah, una primícia. Sí, primícia. Primícia de tema i primícia de músic, perquè toca un instrument nou per a la banda també, i una persona nova, que és Raúl Medina. no? I la cançó se diu L'Espina. L'Espina, molt bé. Pues amics de Converses Live from Murriana, anem amb la segona cançó d'Anna Crusa, L'Espina. Siempre he pensado que lo bueno de la vida llegará cuando saques esa espina. Si eres capaz de resolverlo antes de marchitar, volarás libre en el tiempo. En tu historia no hay dolor en las heridas y el pecado es ley divina. En tu historia la locura es belleza, la tristeza lo que inspira a construir una nueva ciudad, a escribir, componer y pintar. Sientes que siempre llegas tarde, pero en realidad evitaste algún desastre. Tienes la gran capacidad de ser libre y expresarte si esa espina ya arrancaste. En tu historia no hay dolor en las heridas y el pecado es ley divina. En tu historia la locura es belleza, la tristeza lo que inspira a construir una nueva ciudad, a escribir, componer y pintar. Quasi no arribeu, eh? Des de l'escenari fins d'aquí l'hem posat lluny, eh? L'escenari. Sí, sí. Corta pero intensa. Sí, sí, sí. Bueno, anirem acabant ja, Anna Crusa, però m'agradaria saber què fan Anna Dobón i Seviguilles quan no són Anna Crusa, si és que això és possible, separar-ho. Quan no som Anna Crusa? Sí. Pues jo me dedique a... Jo sóc il·lustradora, faig murals i bueno, sobrevisc i faig feines del que puc. Sí, ens està quedant una temporadeta molt d'artista plàstic, eh? Yo trabajo en una imprenta. Y- Bueno, también, más Sí. o menos. Sí, també. Sí, hago de diseñador. Molt gràfic. Artista. Pero sí, yo desconecto un poco de Ana Crusa porque aunque esté en el curro estoy con la música todo el día y Claro. dándole vueltas. Al final es lo que llevas dentro, ¿no? También. Sí, sí, sí. És el projecte personal i propi. Bueno, aquesta, en què moment es troba la banda ara mateix? En el moment d'assimilar els temes nous, d'assimilar el progrés que hem fet i de gravar, bueno, pròximament. Quina evolució diríeu que porteu des de 2018 fins ara? Riqueza musical, o sea, Sí, hemos sí, ganado sí. bastante. Aneu incorporant, no? Nous Sí, sons, hemos nous... aprendido el tocar con gente que toca instrumentos diferentes a lo que tú tocas, pues ya sea Blanca o sea Raúl,
nos ayuda mucho, te abre mucho la mente y la verdad es que las canciones nuevas son sin filtros, pero sin miedo. Vamos, cabe todo lo que... Qué guay. Sí, la verdad es que yo creo que estará muy chulo. Molt honestes, no? Si no n'hi ha filtres al final. Claro. Un poco Es más más fuertecito, pero... Sí, tiene más zapatilla, ¿no? En este Sí, disco. es un poco más Más zapatilla, me ha gustado eso. Más zapatilla. Más punky. Bueno, doncs ja estaríem arribant a la fi d'aquesta conversa. Ana Guille, no ha estat tan terrible, no? No. O ha sigut pitjor del que ¿Qué esperava? va? Súper bien. Bueno, pues... Sí? Ha pasado volando, vamos. Pues me alegre. Era el objectiu. I per acabar esta entrevista i agrair-vos la amabilitat que heu tingut, la paciència i la generositat de vindre així en format reduït i tal, vos volem regalar les tasses en les que heu begut en el programa. Qué guay. Cortesia del senyor Miyagi. Muchas gracias. El Sí, señor sí. Miyagi. El senyor Miyagi, la botiga del carrer Campoamor de Castelló. Ahora hacemos ahí una... Qué whisky más bueno. Sí, bueno, un poco peleón. Está fuerte, ¿eh? Un poco peleón, ¿eh? Pues sí, moltíssimes gràcies i Gracias a tu. ha costat la primera visita, però a partir d'ara ja això ve rodat. Always. En cada cosa que fem ja sou de la família. Forever. Moltes gràcies, Ana Cruza. Venga, tope. I a vosaltres, només ens queda dir-vos que sigueu feliços, que somrigueu, perquè com bé deia el meu estimat Pau Donés, la vida és una i és ara. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més converses i més live from Borriana. Adeu!